Silence S02 LS és l'escúter Made in Barcelona que neix pensant en els nous temps. La Silence S02 LS és la resposta de les restriccions de la mobilitat personal que ens fan buscar noves solucions a les nostres desplaçaments diaris. I també perquè els negocis de proximitat es reinventin, oferint els seus productes a domicili. Una moto a la qual no l'afecten les restriccions de trànsit per ser un vehicle elèctric, econòmica d'adquisició i de manteniment sense contaminar ni emetre cap contaminació acústica. Limitada a 45 km/h, no necessita carnet de cotxe, només cal la llicència de ciclomotor. Carla Sotelo, CEO de Silence, ens explica més detalls sobre aquest nou model. Silence estem preparant la tornada a la feina. A partir del dia 18, el pròxim dilluns, comencem una altra vegada a fabricar, comencem a intentar recuperar aquesta normalitat que es va parar fa 2 mesos i ara el que veiem és que aquesta nova normalitat és diferent. Veiem unes ciutats que necessiten molta més sostenibilitat. Ens hem donat compte durant aquests 2 mesos que la pol·lució a la ciutat s'ha baixat d'una forma molt important, que s'escolten els ocells, que no hi ha soroll, que no hi ha pol·lució, i jo crec que Silence aquí té una gran oportunitat. Estem tenint actualment moltes demandes per la web de restaurants, d'empreses, en definitiva, que necessiten els nostres vehicles per portar el menjar a casa, i jo crec que és una gran oportunitat per Silence amb aquesta nova normalitat que ens tenim que trobar. Silence està preparant un producte low speed, li diem, de baixa velocitat, que exactament és un ciclomotor a 45 km/h, un vehicle que tindrà les mateixes bateries que tenen les motos grans, unes bateries extraïbles d'una forma ràpida i fàcil, però a més a més un vehicle que té un entry price, un preu molt més assequible, que jo crec que és molt adient per a aquesta nova situació, aquesta nova normalitat que es donarà amb una crisi econòmica que realment els primers mesos ens afectarà d'una forma important. O sigui que jo crec que tenim una resposta a aquesta nova necessitat que tenen les ciutats.